S'incorporen al plenari de nou el senyor Martí i la senyora Sentís. També fora de l'ordre del dia hi ha una moció presentada d'urgència per Esquerra Republicana Més MDC sobre el rebuig al preacord entre la Unió Europea i Turquia i del Front Comú en Barcelona, a la ciutat de Barcelona. És així el títol? Volen que debatim conjuntament l'urgència i la moció? Conjuntament. Doncs qui té la paraula per presentar-la? El senyor Puig? Sí. Aquesta moció que hem presentat de manera molt precipitada, entenem que és urgent pel drama que suposa la situació en la que es troben tots els refugiats que a l'est d'Europa i especialment ara a Grècia estan en una situació completament infrahumana que és vergonyant, i entenem que cal actuar amb celeritat per dues raons. Una és pels acords que s'estan produint entre la Unió Europea i Turquia sobre el possible retorn d'aquestes persones vulnerant bastanta legislació internacional, legislació que els mateixos estats tenen signada, i després aprofitant, i aquest és també un motiu de celeritat, aprofitant per fer costat a la proposta que ha fet l'Ajuntament de Barcelona de fer una petició al govern espanyol per tal que no posi traves el fet que pugui la ciutat acollir algunes d'aquestes persones i trencar d'alguna manera aquesta barrera que fins ara ens impedeix d'actuar i ens deixa tots una mica condemnats a fer actes simbòlics i de recolzament que enceses d'espelmes, etc. Aleshores, es tracta de, ara que hi ha hagut aquest posicionament de l'Ajuntament de Barcelona, fer costat, naltros i altres ciutats que així ho considerin, i oferir-nos d'una manera modesta a acollir algunes d'aquestes persones. La moció que aquí es presenta, en síntesi el que fa és plantejar dos tipus d'accions. Per una banda, el rebuig frontal a aquests acords, encara en fase de preacord, aquests preacords, principis d'acords entre la Unió Europea i Turquia, segons els quals totes les persones refugiades de guerra serien altre cop portades a territori turc i després ja ho veuríem, i després que la ciutat s'ofereixi acollir 10 persones. 10 persones és una xifra molt modesta, però entenem que té molt de valor simbòlic i que és una manera d'obrir aquesta barrera a 10 persones a les quals caldria vetllar perquè tinguessin una integració a diversos nivells, entre els quals el tema d'un habitatge que no tindria en absolut per què ser promogut per l'Ajuntament, sinó que l'Ajuntament el que fa és coordinar recursos de la molta gent i les moltes entitats que sí volen materialitzar aquesta acollida. He de dir que hi ha hagut certes discussions o malentesos que m'han desubicat una mica, perquè per escrit i per correu hem rebut tots, de totes les forces polítiques habides i per haver en aquest Consell, bueno, en aquest Ajuntament, l'okay de tothom i la predisposició de tothom a que fos declaració institucional. No sé en quin moment s'ha girat la cosa, però tinc el correu de tothom dient que era una bona idea i que la declaració institucional era el millor camí, el que ens feia més forts, i a més amb algunes persones personalment. I en concret vull posar en valor el fet que no hi ha subjacent cap crítica en aquesta proposta, no hi ha subjacent cap crítica a l'acció que el govern municipal ha fet en matèria de posar la ciutat en predisposició hospitalària d'atendre algunes d'aquestes persones des del primer minut. Des del primer minut, amb la consellera Ivana, hi ha hagut molt bona comunicació, no d'ara, de fa mesos, i hi ha hagut un treball previ, una coordinació amb altres ens administratius, i ara el que sí que he de dir és que hi ha moltes entitats i particulars d'aquesta ciutat, sota la plataforma Stop Marina Mortum, però podria dir CETEM, Associació d'Amics del Poble Saharaui, Entre Pobles, Esquerra Republicana, Procés Constituent, USTEC, CUP de Tarragona, Iniciativa per Catalunya, La Finestra del Món, Esquerra Unida Alternativa, la Cuculmeca, Tarragona Swing, Oxfam Intermón, Federació d'Associacions de Veïns de Tarragona, Comitè de Solidaritat Òscar Romero, Podem Tarragona, Coordinadora
d'ONGs, Assemblea, Òmnium, Tarragona per la Pau i algunes que em dec deixar. És a dir, aquí darrere hi ha tot un moviment social i de persones que es reuneixen pràcticament de manera setmanal, que cada setmana estan preparant com hauria de ser aquesta acollida, però l'acollida no hi ha manera que arribi perquè hi ha una sèrie de filtres que ho impedeixen. Jo proposo que l'Ajuntament amb això estigui a l'alçada de les circumstàncies i que intenti contribuir a trencar certs motllos que estan impedint que es pugui materialitzar i passar dels fets simbòlics a una acollida real. I només una dada, 1 milió de refugiats pot semblar moltíssima gent, i és moltíssima gent, i el drama és enorme, i a més, ajudar-los amb ells no acabem amb el problema està en les guerres, ho sabem, però això és un 0,2% de la població europea. Un 0,2%. Si parléssim de Tarragona, un 0,2%, ens dona una xifra bastant més elevada que no pas això, doncs, 10 persones. Val? Estaríem parlant de 1.000 i pico, no sé si arribaria a 2.000 persones. Per tant, en tot cas, jo els demano que, si us plau, no ho sé, donem suport unànim, si pot ser, en aquesta moció, i res més, simplement. Una última consideració. El que s'està parlant aquí és, en el fons, són maneres diferents de canalitzar el nostre sentit de la solidaritat. Sentit de la solidaritat que no té una ideologia en particular, ni democristiana, ni liberal, ni republicana, ni socialista, ni socialdemòcrata, ni independentista, ni unionista. Vull dir, la tenim tots, cadascú amb la seva versió, i tots com a tarragonins. Per tant, espero que estiguem a l'alça. Està explicat. Grups que desitgen debatre tant l'urgència com el contingut. Jo volia presentar una esmena. D'acord. Espera un moment, a veure si hi ha algun altre grup que desitja intervenir per fer una esmena. També la senyora Estrada té la paraula primer. Però no perdem el torn, no? O sí, si proposem l'esmena. No, fem tot el debat. No, és per esmena i contingut, és a dir, bueno, és el seu torn. Fem tota la defensa, no passa res. Plantegin l'esmena i el contingut. A nosaltres ens sembla una bona iniciativa la que ha tingut el grup municipal d'Esquerra, que va en la línia del treball que s'està fent aquí a la nostra ciutat per part de totes les entitats que el conseller Xavier Puig anomenat. Nosaltres l'esmena que volíem fer simplement era que no ho limitéssim, que no poséssim la limitació a 10 persones, que poséssim un primer acolliment de com a mínim 10 persones, vull dir, deixant-ho amb la possibilitat de que poguessin ser més, és una petita esmena de forma. En el cas que no s'accepti, igualment ja els diem que hi votarem a favor. Votarem a favor perquè aquest acord, aquest preacord és una infàmia, és una vergonya, perquè a més la situació que estem seguint a través dels mitjans de comunicació, les que ho fem des d'aquí, però que també estan seguint persones que s'hi han desplaçat per fer, doncs, per donar un suport in situ, doncs expliquen que realment és vergonyosa la manca d'humanitat que està mostrant la Unió Europea i també l'Estat espanyol per seguir amb aquesta dinàmica de desídia, de mirar cap a una altra banda, i per nosaltres és indignant, és realment indignant que estiguin passant els mesos i que aquí l'únic que sentim, i no va pel consistori de la nostra ciutat, sinó que és una crítica en general a la Unió Europea i a l'Estat espanyol, el que estem veient és que només hi ha paraules, només hi ha suposades declaracions d'intencions que després no acaben de materialitzar-se, i davant d'això el que veiem és, bueno, una crisi que cada vegada està agafant unes magnituds que desborden, que realment la realitat supera la ficció, i per part nostra simplement demanar també que la resta de grups municipals, doncs, doneu suport també en aquesta moció, i que demostra un cop més com per la via municipalista, doncs, a vegades, i fins i tot per la via de certa desobediència, perquè potser ens hauríem de saltar determinats canals formals, es pot donar resposta a situacions que mereixen una resposta ara i no quan els canals formals decideixin actuar. Gràcies.
Doncs senyora Floria, té la paraula. Sí, creia que aquest tema havia quedat prou debatut en el que era la prèvia de la Junta de Portaveus, però atès que el senyor Puig ho ha fet públic i perquè quedi clar, el grup socialista està d'acord amb la moció, pensem que és positiva, pensem que en la línia del que tots plegats hem defensat, l'única cosa que hem demanat a portaveus perquè fos declaració i per tant perquè tingués més força és que tota la part instrumental, que són el 7, 8 i el 9, la deixéssim fora perquè no hem tingut prou... Primer, perquè ja s'estan fent moltes coses. Segon, perquè dir 10 i no dir 20 o dir 300, que és el que potser hauria de ser a Tarragona, que haurien de ser 300, que és el 0,2 i no 10, ara mateix és un aspecte complex de determinar. I segon, i tercer, perdó, perquè hem comentat a portaveus que s'ha comentat des de la Diputació i s'ha treballat en un àmbit més territorial de no fer accions, diguem-ne, locals en un sentit d'anar cadascú per lliure, sinó buscar un gran front municipal juntament amb la Diputació per treballar aquest tema de forma coordinada, amb una taula coordinada i que no sigui només la força d'un ajuntament fent força per una banda, una altra per una altra, i per tant demanàvem simplement que, atès que va arribar d'urgència, atès que tots estem d'acord, però que entenem que la part instrumental s'ha de treballar de forma diferent, perquè entre altres coses el Partit Socialista com a mi no estem totalment d'acord amb com ho està fent Barcelona, pensem que és insuficient, per exemple, no? Tot el plantejament que s'està fent. Per tant, al·ludir només a Barcelona com a model i parlar de la part instrumental, crec que no cal en aquest moment, que el que volem tots és denunciar la situació. I en tot cas, la part instrumental ja l'anirem treballant, que és el que es va fent. Per tant, demanàvem això, treure el punt 7, 8 i 9 i no agafar Barcelona com a mirall, perquè penso que no cal, vull dir, tenim autonomia pròpia per poder, a més, perquè pensem que es poden fer les coses millor i a més fer-ho, i a més havíem suggerit substituir el 7, 8 i 9 per un punt que fos i impulsar o instar a un gran front municipal comptant amb la Diputació per poder treballar de forma coordinada territorial i conjuntament aquests temes. I aquesta era la proposta que s'ha plantejat a la Junta de Portaveus, no perquè estiguem en contra del fons de la qüestió, sinó perquè enteníem que la part instrumental desvirtuava l'objectiu. Per tant, l'esmena és concreta, treure l'al·lusió a Barcelona en l'últim part del paràgraf i treure el punt 7, 8 i 9, que és la part instrumental, en tot cas substituint l'últim punt, si s'escau, per impulsar un gran fons, un gran front territorial, municipal, juntament amb la Diputació, per treballar de forma coordinada. Aquesta és l'esmena que presenta el grup socialista. Afegiríem, d'acord amb les entitats que han manifestat interès per implicar-s'hi, això sí, i només un petit matís. Explico la reunió on vam assistir el senyor Viñuales, no hi és, però el senyor Martín, el senyor Rico Mayo, a la Diputació, que es va explicar que quan s'esperava que vinguessin molts refugiats, finalment, per desgràcia, per tots, per ells especialment, no han vingut encara. Dèiem, no disparem tots cadascú pel seu costat i a tot, perquè al final serà un desastre de gestió, perquè hi ha famílies que probablement, perquè tenen més discapacitats, necessitaran anar a un lloc que tinguin una escola que tinguin amb discapacitats. Hi haurà famílies que tenen família o coneguts que s'hauran de reagrupar, per tant, tot això s'ha de coordinar des del centre de coordinació d'acollida que ha fet el govern de la Generalitat, que a més en aquest cas hem de dir que ho ha fet bé, i va venir a parlar amb les diputacions i amb els principals ajuntaments d'aquestes comarques per dir, escolteu, coordinem-ho tot, no anem cadascú pel seu costat i coordinem també tot el treball d'entitats que voluntàriament s'ofereixin per acollir o per ajudar en aquest procés. Jo crec que, sincerament, jo valoro simbòlicament el que pot haver fet l'alcaldessa Colau, que a més la respecto, evidentment, però el que ha fet no només és insuficient, és només simbòlic, i ha anat unilateralment per lliures. I si a nosaltres ens tocarien 280 persones, el 0,2% aquest de la població, a Barcelona no pot ser que li toquin 100, per molt que hagi fet l'acord amb l'alcalde d'Atenes i amb qui sigui. Per tant, per això qüestionem la part aquesta d'instrumentació. Ara, la voluntat clara, contundent, de posar-nos-hi amb les entitats, amb la resta d'institucions, i en aquest cas, ho dic sincerament, amb el govern de Catalunya, que la feina l'ha fet bé, doncs no tenim cap inconvenient. I ja els anuncio també, perquè no ha quedat clar, que votarem sí a l'urgència, en qualsevol dels casos. A
esmena presentada, perquè crec que amb una esmena d'aquest tipus, així ho hem dit a portaveu, seria possible fins i tot votar-ho com a declaració i per tant tindria molta més força. Per tant, l'esmena és la que aniria en aquesta línia. Sí. A veure, és que els punts 7, 8 i 9 són el moll de l'os. Punt 1. Vull dir, són el moll de l'os, perquè tot el que més és mostrar l'oposició als acords que fàcilment hi estem d'acord amb això. Llavors, mira, o s'accepta, el número 10 és simbòlic igual que en el cas de Barcelona. Evidentment a Barcelona n'hi pertoquen molts més i a nosaltres ens en pertocarien més. Per tant, tant en el cas de Barcelona com en el cas de Tarragona, és una xifra absorbible amb facilitat, amb el benentès que portem temps preparant-nos. I per tant es tracta de fer aquest primer pas. Per què aquesta xifra baixa i simbòlica? Perquè es tracta de fer pressió a altres instàncies, i aquest és el motiu principal d'aquesta moció, fer pressió en aquest moment, i d'aquí l'urgència, per tal que quedin en situació d'escac les instàncies que posen filtre. I a la llum de l'opinió pública sigui, ostres, hi ha una sèrie d'ajuntaments que s'estan oferint amb números baixos i absorbibles, com és que no s'actua, com és que no es deix pas. I aquest és, el fer pressió és el primer dels motius. Precisament l'alcalde, vostè ho ha dit, per desgràcia no ha vingut ningú. Es tracta d'això. Es tracta de fer pressió en aquesta línia. I entenem que si traiem els punts més valents, no estem fent pressió. Llavors, a l'observació de la senyora Estrada, d'acord, podem posar que com a mínim siguin 10 persones. Ja s'entén que 10 persones és un mínim, s'entén, però fixeu-vos, si amb 10 persones ja és difícil. Vull dir, potser encara ho complicaríem més, però per part nostra no hi ha cap problema en afegir això. I l'altra consideració, hem incorporat esmenes del Partit Socialista en aquesta moció. Jo no sé si ho saben o no ho saben. Aquí potser hi ha hagut una mica de problema informatiu, o de problema comunicatiu, més que informatiu. Urgència hi ha hagut. Bueno, un problema d'urgència. D'acord. Perfecte, d'acord. D'acord. Però ho dic, senyora Floria, vull deixar constància que jo ahir vaig parlar amb la consellera Ivana Martínez, la senyora consellera Martínez, em va fer unes propostes i les propostes van ser totes incorporades. Que no quedi com que som intransigents, perquè ho vam acceptar tot. I finalment, el de fer un front comú és una bona idea, senyora Floria, però això ja s'ha fet. El de front comú ja s'ha fet, perquè la moció que vam presentar i aprovar, no sé si per unanimitat, però sí de manera clara, parlava d'una xarxa de ciutats refugiats i d'una mobilització de recursos a diversos nivells administratius i d'entitats, i això és el que s'ha estat fent tot aquest temps. I per tant, aquest front comú i aquest treball en xarxa ja s'està fent. El que entenc és que hem de fer coses diferents, perquè tal com estan les coses i amb el que hem fet, hem vist que no ha estat suficient per poder canalitzar les energies que tenim d'hospitalitat. Per tant, proposo que fem una cosa una mica diferent, que és això. Doncs miri, li he de dir que lamentant-ho molt, jo soc una persona que soc lleial institucionalment i tinc un compromís amb una reunió feta a la sala Santiago Costa, si no recordo malament, de la Diputació de Tarragona, on el comissionat del govern, al que vostès donen suport, ens va demanar als alcaldes i a les diputacions que no fet... No, vostè hi era, senyor Ricomà, eh? No. No, escolti'm, que tinc l'ús de la paraula jo, senyor Ricomà. Ah, gràcies. Allà ens vam comprometre tots, i no va haver cap vot en contra, hi havia alcaldes de tots els colors polítics, a estar atents al que digui el comissionat i el govern de la Generalitat i a no fer cap moviment unilateral. I ens vam comprometre tots. Si vostès presenten aquesta moció d'urgència poques hores abans, a mi no em donen ni temps, perquè l'hem llegit avui, ni a parlar amb el president de la Diputació ni a parlar amb la resta d'alcaldes que hi eren presents en aquella sala per un nombre de més de 150 persones, ni a parlar tan sols amb el govern de la Generalitat de Catalunya, que és qui ens demana, sisplau, anem tots a una, perquè si no això serà un desori. Per tant, jo sincerament, jo ja em vaig comprometre amb una cosa que no puc trencar, perquè vaig donar la meva paraula a complir-la. Ara, si en fi, si després de parlar aquesta setmana amb ells ens diuen, escolta, de tot allò que vam dir fora i res, cosa que dubto perquè ens haguessin avisat, però vam dir si hi ha canvi de plantejament, els tornarem a convocar a vostès, vindrà aquest comissionat, que insisteixo, és un comissionat del govern de Catalunya,
que no sé si depèn directament de presidència o d'afers socials, no ho recordo ara, ens ho va demanar. I érem, ja dic, els testimonis, els quatre que són diputats en aquella sala. Jo, si m'ho posa així, li hauré de dir que no, perquè jo vaig donar la meva paraula com a alcalde, no com a Josep Félix Ballesteros, que té uns convenciments polítics i personals. I aquest és el meu compromís. Per tant, nosaltres els votaríem que sí a l'urgència, perquè entenem l'urgència, però clar, no el contingut estricte, perquè és que jo no puc trencar la meva paraula donada en públic a la Diputació, a la Diputació, davant dels altres alcaldes i al Govern de Catalunya. Sí, sí, i tant que la trenco. Si ens van demanar que no adoptem acords ni iniciatives unilaterals, doncs això és el que estem fent aquí, és tirar pel recte a buscar... Doncs miri, jo entenc que no, i lamento molt, perquè jo he estat dels que m'he manifestat en contra d'aquest acord des del principi, de la Unió Europea, que em sembla vergonyosa l'actitud de molts líders europeus i del conjunt de la UE, inclús del president del Parlament Europeu, que és amic meu, el Martí Schulz. Per tant, ningú pot dubtar que ens hem posicionat clarament, però em sap greu, amb la part instrumental, no poder-li donar la raó. Igual, dimecres, un cop parlem amb el comissionat, parlem amb la Diputació, parlem amb la resta d'Ajuntaments, i diem, escolta, ha arribat el moment d'anar per lliure. Doncs anem per lliure. Sí, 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 sí. En cap cas proposem anar per lliure, això seria nefast, anar per lliure, seria un caos. Aquí l'únic que es proposa és una mesura de pressió que jo crec que és de calaix, que subscriurà la Generalitat i que subscriurà el centre d'acollida i que subscriurà en totes les instàncies, perquè l'única cosa compromesa que estem fent és dir, demanar, si us plau, a l'Estat espanyol que no posi traves i que permeti amb els refugiats que sí es va comprometre a acollir i que no ha acollit, que disposem la ciutat per oferir una part d'aquesta... Però no estem prenent cap decisió unilateral. Després no estem dient qui serà que tocarà venir aquí. Això, hi haurà un centre de recollida que haurà de fer les assignacions oportunes. És a dir, no estem prenent una decisió, estem fent un oferiment. És aquest el sentit, estem fent un oferiment. Amb el contingut literal és que han d'entendre també que presenten una moció que ens implica més enllà del propi Ajuntament. Amb el contingut literal nosaltres entenem que estem trencant aquell compromís. I per tant, ho sento molt, insisteixo, segurament compartint... Que no ens porta el cas. Proposo que es retiri, esperem dos dies i fem una declaració institucional tot el govern. Si ens diuen que sí, si tothom està d'acord, si la Diputació, si això en un dia s'envia per correu avui, se'ls diu, sisplau, abans de dilluns, dieu-nos, dilluns és el dia contra el racisme, amb aquest Ajuntament farem una manifestació a la porta, que ens diguin, si no hi ha cap problema, ho enviem al comissionat de la Generalitat, ho enviem a la Diputació i fem una declaració institucional tots els portadors amb l'alcalde el dimarts. Clar, que al final té més força. Proposo que aprofitem que... Consell plenari perquè cadascú prengui amb les motivacions que cregui oportunes la seva decisió i si d'aquí uns dies podem revisar, perquè ja tenim nous ingredients, l'opinió de cadascú, ho fem, però no la retirem. Ja veiem que això està així, jo no puc ni nosaltres com a institució faltar la nostra paraula i ho lamentem molt, doncs per tant procedim a votació l'urgència i després la moció. Grup Municipal d'Iniciativa Esquerra Unida. Sí. Grup Municipal d'Unió Democràtica de Catalunya. Sí. Grup Municipal de la Candidatura d'Unitat Popular. Sí. Grup Municipal de Convergència i Unió. Sí. Grup Municipal del Partit Popular. Sí. Grup Municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya. Sí. Grup Municipal de Ciutadans Tarragona. Sí. Grup Municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya. Sí. S'aprova l'urgència per unanimitat. Ara procedim a votació el contingut de la moció, literalment com l'ha presentat el grup. O amb l'esmena de... Bueno, amb l'esmena d'iniciativa de la CUP. Correcte, com a mínim. Grup Municipal d'Iniciativa Esquerra Unida. Sí. Grup Municipal d'Unió Democràtica de Catalunya. No. Grup Municipal de la Candidatura d'Unitat Popular. Sí. Grup Municipal de Convergència i Unió. Sí. Grup Municipal del Partit Popular. No.
Grup Municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya. Sí. Grup Municipal de Ciutadans Tarragona. Abstenció. Grup Municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya. No. Per tant, es rebutja la moció per 12 vots en contra, 9 vots a favor i 3 abstencions. Us que desitgen intervenir, que no ho hagin fet en fase de debat. Fins aquí, a l'ordre del dia.